de la seva experiència, que va viure fa un parell de mesos als campaments, i també tenim unes fotos que ens ha portat sobre la seva visita. Les vaig ficar, si vols. Sí, si vols. Les fiquem ahir i si les podem anar ficant. Igual he copiat doncs no passa res. Veurem que hi ha pressa de l'aeroport. Ahí començaria. Una vesprada, en primer lloc, moltíssimes gràcies a les persones que heu pogut vir. Gràcies per convidar-me al col·lectiu, enhorabona per l'organització. Com sabeu, m'ha presentat abans, jo soc membre de JSPD, que som la branca jove de Compromís, i no vull ser massa polític, però sabeu que nosaltres hi tenim un posicionament al respecte del conflicte del Sàhara i que avui estic així parlant de la meva experiència, però no soc ni l'únic, ni el primer, ni seré l'últim de membres de JSPD i de nosaltres que viatgem al Sàhara. Jo he tingut el plaer de tenir l'oportunitat de viatjar als campaments i viure de primera mà la situació, però abans que jo estiguera ja hi havia companyes, estava Rei, estava Marta, hi havia moltíssimes més companyes que havien visitat i vaig poder anar també amb un altre company que no ha pogut vindre perquè viu a València, als territoris. Jo anava a contar-vos unes quantes coses, que ahir m'ha contat pràcticament tot el que jo volia contar-vos. Simplement recomanar-vos abans que res que feu el viatge si podeu alguna volta en la vostra vida, perquè és una experiència d'aprenentatge brutal. És tot un procés d'aprenentatge continu, tant en l'aspecte polític com en l'aspecte personal com en l'aspecte humà. El Sàhara és encara un d'aquests llocs on les relacions humanes no estan afectades per tota la globalització, el capitalisme, la deshumanització. És a dir, se sent la calidesa de les relacions humanes, sents una hospitalitat i estàs allí 10 dies, no hi estàs més, però sents que te sents en ta casa, sents uns valors molt perduts i per tant des del punt de vista humà retrobar-te amb aquests valors, les coses estan tan perdudes, les coses estan tan poc valorades en la nostra cultura i en la nostra societat, és completament d'admirar. Des del punt de vista polític, el Sàhara és l'exemple de lluita i de compromís per aconseguir la sobirania nacional, la sobirania de l'estat saharaui i la transformació social. A banda té uns compromisos i uns empoderaments molt ferms i molt guais. A més, us ajudarà, si podeu, si teniu el plaer, us ajudarà a trencar tots els prejudicis que tenim, tot allò que pensem que és Àfrica, que no. Bé, jo vaig estar 7 dies, vaig estar en Busdur, en el campament del 27F, i vam estar amb una família i el que nosaltres fèiem era tindre una primera presa de contacte amb què estava passant al Sàhara i tindre diferents reunions, conèixer la situació de les escoles, dels hospitals, de com es feien per a repartir-se l'ajuda humanitària, de quins eren els posicionaments del Front Polisari, com estava la situació actualment. Vam tindre unes reunions amb Nova, que és una de les reunions que a mi més m'ha marcat. Són un grup de joves que s'organitzen per reclamar una solució al conflicte de manera pacífica i tenen uns posicionaments i una manera de treballar molt guai i molt conseqüent. Vam tindre reunions amb la UJ Sario, que és la Unió de Joves del Front Polisari. Us contaré simplement com a curiositat que al Sàhara jove és qualsevol que tinga menys de 45 anys, perquè la gent que té més de 40 anys és l'única que coneix el seu territori, és l'única que coneix el seu país, perquè la gent amb 40 anys viu al desert, no sap el que és la costa del Sàhara Occidental. I per tant, és molt dur veure tot un poble que està sotmès, que no coneix sa casa, que no sap el que és la seva platja, que no pot accedir a... En fi, què us vaig a contar? I res, l'experiència és molt bona, t'ajuda molt a retrobar-te amb aquestes cosetes, a valorar les xicotetes coses i a conèixer un poc el conflicte. Jo no sé què vull afegir perquè has contat un mogolló de coses. Si jo m'agrada quedar amb la història del Sàhara i amb la descripció del Sàhara, em quedaria amb el que és la seva bandera, que l'has contat un poc i que la bandera del Sàhara
és en este ordre el passat, el present i el futur del poble saharaui. Si voleu compte, sempre es col·loca negre, blanc i verd perquè simbolitza la mort de totes les persones que han donat la lluita per l'estat saharaui i per la causa saharaui, el blanc que reflexa la puresa i la innocència de la seva ciutadania, no? I el verd de l'esperança d'aconseguir la terra, no? I el roig de la marxa roja, no? De Hassan II. En fi, és un poble, com he dit, molt acollidor, molt hospitalari, l'experiència és molt bona i si voleu us ensenyo un poc les fotos. M'agradaria també que tingueu l'oportunitat de preguntar-li a Caïd, que és qui sap el tema realment, perquè nosaltres també he de contar-vos un poc que quan jo vaig estar en una situació molt convulsa, molt inestable, realment ja porten 40 anys d'alta al foc, que no és una tregua, és un alta al foc. M'agradaria destacar també que, com has dit tu, la MINURSO és l'encarregada de mantenir l'alta al foc i, per a que ho sabíeu, és l'única missió de pau de Nacions Unides que no té entre les seues potestats la de vetllar pel compliment dels drets humans, és a dir, que és capaç d'estar observant però no té la capacitat relatora ni de denúncia de l'incompliment dels drets humans. Estan allí perquè algú ha d'estar. Per tant, és un sense sentit, no? És un poble venut i pues, això, ningunejat per qualsevol tipus d'institució. Al final és un drama veure com totes les institucions polítiques internacionals, tot el dret internacional, el Tribunal Constitucional de la Haia, que invalida els acords de comerç entre Marroc i entre Europa, les Nacions Unides, la resolució 1514, és com increïble veure com tota la justícia està del dret d'un estat i en la pràctica el que estem trobant-nos és que res ha canviat des de fa 40 anys fins ara. Per això també, amb el canvi també de president, està havent un canvi de mentalitat, o almenys aquesta és la percepció que estic tenint jo, perquè tornen a escoltar-se demandes de tornar a les armes i de tornar a l'ofensiva contra el Marroc, perquè el que no vol la gent és tornar a estar 40 anys més dependent de resolucions de l'ONU que no serveixen per absolutament res. Per tant, jo vaig estar en un moment un poc sensible, un poc complicat, però llavors dic, això no impedeix que pugues conèixer la cultura saharaui d'una forma al·lucinant, no? Són xicotetes coses que calen i que tens molts records i de veritat que us ho recomano molt jo. No vaig a estendre'm en coses polítiques perquè has contat tu un mogolló de coses. Simplement, pues això, jo vos cite dos frases, unes de Joan Carles I, que en el 1975 va dir Hassan II és mi hermano mayor. Jo ja vos deixo les conclusions a vosaltres, i en el 1976 Felipe González va dir nuestro partido estará hasta la victoria y hasta el final con vosotros. És curiós que estiga hasta la victoria y con vosotros. En fi, jo ahir ho deixo, us passo un poc les fotos. Sí, comenta un poc. No l'he posat molt curtet perquè no volia estendre'm, perquè preferís que pregunteu i que intervingueu vosaltres. Això és l'habitació on nosaltres ens allotjàvem, com podeu veure.